Gràcies per fer-me la confiança de ser candidat a l'alcaldia d'Igualada. Som Igualada Som-hi. I avui us dic aquí alt i clar i amb la mà al cor que vull ser el proper alcalde d'Igualada. Ser l'alcalde d'Igualada és un repte i un honor immens, perquè Igualada és la ciutat que estic. El nostre compromís és amb Igualada i la seva gent. Igualada primer, ho tenim clar. Igualada, Igualada, Igualada. Amics i amigues, apel·lo a tothom qui cregui que Igualada necessita un nou impuls. Estic convençut que la nostra posició és la posició central a la nostra ciutat, que som majoria els que volem que Igualada agafi un nou impuls, els que volem fer avançar Igualada i els que volem que Igualada guanyi el futur. Amics i amigues, vull, sobretot vull, que d'aquí uns anys mireu enrere i pugueu dir jo vaig ser-hi. Jo vaig fer possible el nou impuls. Jo vaig confiar en el nou impuls. Yo hice posible que Igualada cogiera un nuevo impulso. M'ho imagino. Vull que estigueu orgullosos i orgulloses de dir jo vaig ser-hi, jo vaig participar d'això. I és que veig la Igualada del 2030 i penso en com serà després d'haver governat nosaltres. I això m'omple d'il·lusió i m'omple d'energia per afrontar aquests 4 mesos que queden per les eleccions municipals del 28 de maig. Guanyar l'avui per guanyar el demà. Els millors anys d'Igualada estan per venir, no en tingueu cap mena de dubte i els farem possible. Així que som-hi i visca Igualada!